La primera tinent d'alcaldia d'Alcanar, Meritxell Ulldemolins, ha estat distingida amb la medalla d'argent de la Protecció Civil de Catalunya. Amb aquest guardó, l'organisme ha volgut reconèixer la tasca d'Ulldemolins com a coordinadora dels treballs durant els aiguats del 2021 i 2023 a la població. L'acte celebrat a Reus va lliurar mig centenar de distincions, entre les quals 10 medalles d'argent. Prop de 400 persones van participar de la jornada. En aquells moments, quan passen aquestes emergències, no, el que hem de fer és això, col·laborar i ajudar a que tot el que està a coordinació sigui dirigida per unes quantes persones i en aquest cas vaig estar jo al capdavant. Els servidors públics ens devem a aquestes responsabilitats i si a més ho treballem i és reconegut, doncs sempre podem estar satisfets i donar forces per seguir treballant i seguir continuant fer el bé i ajudar a les nostres poblacions.